Aquest matí a Vilafranca hem vist una cursa magnífica, 10 quilòmetres, 2 voltes de 5, amb un sol sensacional, amb 1.716, perquè hi ha 2 que repetim al Pitrall, i és més que una cursa. És més que una cursa perquè estem celebrant una cosa molt important pel nostre país i que esperem que en breu es converteixi en realitat.